Una de les utilitats del model rectangular és donar sentit a multiplicacions més enllà de les taules. Vegem amb alguns exemples com el treballem. Suposem que volem fer 13 per 7. Podem representar aquesta multiplicació amb un rectangle format per 13 columnes i 7 files i demanar quants quadrats petits hi ha. Com que comptant-los un amb un trigaria massa, podem descompondre el 13 en 11 més 2 per trencar el rectangle en dues parts més senzilles de calcular. Sabem que 11 per 7 és igual a 77 i 2 per 7 igual a 14. Així, en total hi ha 77 més 14, és a dir, 91 quadrats petits. Però també podem descompondre el 13 en 10 més 3, per exemple, que és la descomposició en desenes i unitats. Tenim 10 per 7 igual a 70 i 3 per 7 igual a 21. I ara, la suma de 70 més 21 és immediata, 91. Fem un altre exemple, 32 per 6. Com que dibuixar els quadrats no és imprescindible, els podem obviar. Ara, podem descompondre el 32 en 10, 10, 10 i 2. Així, tenim 10 per 6, que són 60, i el tenim 3 vegades, i 2 per 6, que és igual a 12. En total, 60 més 60 més 60 més 12, que és igual a 192. Però també podem fer-ho més ràpidament, descomponent el 32 en 30 més 2. Com que 3 per 6 és igual a 18, aleshores 30 per 6 és igual a 180, i 180 més 12 és igual a 192. I si volguéssim fer la multiplicació 24 per 26? Descomponem el 24 i el 26 i fem les multiplicacions corresponents. Com que 2 per 2 és igual a 4, aleshores 20 per 2 és igual a 40, i 20 per 20 és igual a 400. Després, 20 per 4 és igual a 80, 6 per 20 és igual a 120 i 6 per 4 és igual a 24. Ara només hem de sumar i podem fer-ho per files, per columnes o lliurement segons ens convingui. En total tenim 624. En definitiva, hem vist que el model rectangular permet fer multiplicacions de manera transparent i és flexible tant en la descomposició que escollim com en les sumes parcials que fem.